Estem aquí a impressions.cat per presentar el meu llibre d'homenatge a Lluís Llach. És un llibre que recull il·lustracions fetes amb bolígraf, inspirades en les cançons d'en Lluís, i a més porta la lletra de les seves cançons i un codi QR per poder escoltar les seves cançons des del YouTube, de la seva pàgina de YouTube. Què m'ha portat a fer aquest llibre? Doncs, és la meva admiració cap a en Lluís des de fa molts anys. Sempre ha estat present en el meu dia a dia i era la meva gratitud per haver estat ell sempre compromès amb el país des dels inicis i continuar ferm com sempre. Ens vam conèixer fa un parell d'anys, un home molt proper, i res, ens ha donat l'exclusiva per poder vendre el seu llibre i li agraïm molt, i molt agraït a tota la gent que ha vingut avui. Els dibuixos que veureu en el llibre estan fets amb bolígraf Bic, per això ve el meu sobrenom de Bigman, i vaig començar amb aquest procés quan van empresonar els Jordis, que vaig fer els seus retrats amb bolígraf, i a partir d'aquí es va fer una exposició amb tots els presos, represaliats i exiliats, i han estat 52 exposicions per tot Catalunya, també ha estat un mes a Brussel·les i fins i tot a la Catalunya Nord i a Alacant. Això em va donar a conèixer al públic i per això, a partir de llavors he anat fent altres coses, com és sortit ara aquest llibre.